En Dak fent de Dak. Epa! Hòstia! La primera. A La veure, primera, no us fotem lius. Aquesta qui és? La Dels seva, Marco? la seva. Quines són les meves? Un Jimbei, tio. Mira, aquesta sí. La primera que he tret que ha sigut un Jimbei, Un Jimbei, nen. Eso es una señal. Seis al borde de la muerte. Oye, Haki. Sanchi patada. hòstia! Sanchi, líder. Sanji. Atenció, Atenció, Que potser el Marcos té alguna cosa, Shanks. A Wiper? Et queden 4, a mi 3, no? Però què estàs fent? Ho estàs fent al revés. No. Sí, No. ho estàs ensenyant pel revés. Sí, ho estàs enviant pel revés. És en Dak. Què us estranya? Que és en Dak. Però el donis al teu o me l'has deixat? El regalo. Ah, merci. Si dius que en necessites Con 10... la puta. Sí, Mira, una no, Robin, sí, per jugar, sí. Doncs merci. Y. Clar, ho has fet al Ho has revés. fet al revés. Pues La més important era el Jimbei. pues te saca el Jimbei yo. Era aquesta la més important. Cabrón, comença tot pel revés. El fill de puta. Le he sacado el Jimbei. Obre un altre. Muy bien, Ho ha fet al revés, Ho ha tio. fet al revés. És un fill de puta. Pues ahora un paseo al revés y ya está. Y parecerá que somos. No, 3 Y haces que intentos somos y unos 4 rusos. Y hay, en teoria, hay, o sigui, Kuma Secret o el líder alternatiu, que hi ha un Zoro alternatiu. O sea, cobrando la cacatera te aseguran todo, ¿no? Sí, clar. Crec que són Todo no, uns però- 200 i pico, 300 euros. Sí, si surt ara, ens convida el... En japonès, ara ja baixarà. Si és vermella, no ho és, Surt ara... però pel mig no hi ha. Està ja, la cosa està tensa, Està la cosa tensa. Déjame ver la última. Uy. Hòstia, tio! Hòstia! No, hay dudas. Ai, dures. Isho, Baggy, no sé què... O un altre Zoro. Quants Zoros? Quants n'hi ha? Un munt Ui, de home, és que per això el compro, és que és el set del Zoro. Podràs signar Zoros a saco. Home, clar, per això. És el set del Zoro. Observation Happy, Oh! Don Quixote, Do Flamingo i Hostia, es buena, Pineda. Perona, Oh! SR. Vale, Però és bueno. guapa. És molt Es guapa. bonita. És una pedona. O És sigui, molt guapa en aquesta. els dos sobres dels Ani o en l'últim meu hi ha una carta o líder o secreta. No sé si fica els líders. No ho sé, sincerament. Hay un personaje. Aviam què treus, És vermelleta? No és vermelleta? Pot ser el combat. És que em tocarà el combat. Estoy llorando. És que segur, ja veuràs. Això, oh, és una caixa... Estic posant No sé nerviós. si només poden ser dues alternatives. Ahora es cuando uno. Tú eres más grande. Y estás del cambio. Marshall, Chan. Baraki, Ipponmatsu, Hunter Plunder, Trafalgar, Duval, Domènec. Nelson Duba. Crocus, Morley, Birchette Blow, Charlotte Pudding, que ja és guapa, I la koala que t'ha tocat? la tinc, la d'allò i l'alternativa. Ah, mira, tens els dos. Hòstia, ens anem als últims sobres, potser no hi ha res, potser només hi ha dues alternatives. Pot ser. És molt dramàtic, això. Va, fes una cosa, posa-la al mig, Anem al mig i... posa-la al mig i a veure si... Cada una té un. A veure Sí, si un vinga, dels va, dos va. és de color vermell. Si un dels dos és de color vermell, ¿Qué vais? Ahora la vez. és blau. Y sacaréis las cartas. Así se entretienen. Doncs el meu no té res. No tampoc. Ahora juego de fe equidad, cada carta. Aquí. No, el meu no, espera, el meu. Oh! El meu no té res, Bueno, és el Zoro, i aquest el quedes ja, però ja el tinc. Ja, el meu no té res. Ensenya'l aquí. O surt Zoro. alguna cosa, la del Zani. Solo líder. Preciosa. És que li va tocar el Kuma. Algú la subestaré A ver, ¿qué te ha tocado? i algú firmada. Això valdrà... Collons. Cositas que se saben. Va. Karatsu, Baggy, Don Quixote, Underplander, Kelmeco, Shock, Buffalo, Kabashi, Inazuma Eleven, Emporio Banco. Basti... Shirahoshi, Oh, la esa sirena, era. la Shirahoshi. No la Pues ya está, era una caixa de dos. Es la sirena. Caixa de dos hits. No hemos tenido No hemos tenido una caja de esto, pero bueno, Però està guai, o sigui... menos una piedra. Para estrenar-nos... Aquest Zoro, torna'm a l'ensenyar, que mola molt. Aquest sola mola molt. Aquest el signes? Ja el tens, també? No, però bueno, pot ser que em surti a la... Evidentment no sortirà perquè tots els líders surten a les caixes. Ah, perquè tu tens una altra caixa per obrir. Sí, i bueno, i la Jace... Paré, és a dir, jo crec que una caixa més caurà.